explicat què és la vida de Mestre Ramon, jo poca cosa puc afegir-hi. Però sí que m'agradaria fer una petita reflexió sobre, o potser no tan petita, que quan es cansin m'avisen i paro, sobre un aspecte que no ens ha de passar desapercebut. Antoni ens ha parlat de la vida de Mestre Ramon. Ramon Llull és, sovint, qualsevol persona que sàpiga una mica qui és Ramon Llull, li preguntem qui deu ser Ramon Llull, i diu, un escriptor català, un escriptor en català que feia literatura. Però de literatura, Antoni, pràcticament no n'ha parlat. Ha parlat de la mestria narrativa de Llull en algun moment, però res més. Això és un aspecte que hem de tenir present, per entendre una mica Llull. Supongo que no me queda fregona. Per què dic que ho hem de tenir present? Si ens fixem en la seva biografia, la seva autobiografia, que remarca aquells aspectes que considera remarcables, valgui la redundància, és allò que ell vol vendre de si mateix, les finalitats que no són l'autobombo, també ens ho explica Antoni, però no és la literatura el que els ven. I si ens mirem la seva posteritat en els llargs segles després de la seva mort, valoracions literàries que no siguin a partir del segle XIX n'hi ha poques, per no dir pràcticament cap. Això és una cosa que ens hauria de sorprendre. Durant aquests segles, Llull manté lectors, manté textos que s'imprimeixen. De fet, en el naufragi posterior a l'edat mitjana dels autors literaris que escrivien en català, Llull és dels pocs que es mantenen i continuen sent coneguts, si més no a nivell local, o en el cas de Llull, cosa molt més excepcional, a nivell europeu. Continua sent un autor llegit, imprès, traduït en l'àmbit europeu, com a pensador i com a teòleg. I aquí a Mallorca continua sent conegut per la banda, sobretot, de la devoció. Però això propicia que s'imprimeixin aquí a Mallorca textos seus, ja sigui en la versió catalana original, ja sigui textos llatins, ja sigui en traduccions en altres llengües. Però clar, si Llull és un escriptor, com és, quina és la seva posteritat com a escriptor? És el que avui m'agradaria apuntar en aquest sentit. Tenim, com dic, molt pocs testimonis que valorin la seva tasca com a escriptor, com a creador de literatura. D'entrada, hauria de tenir seguidors. Un escriptor que crea, que és un referent, que és un punt de referència pels que els segueixen, doncs ha de tenir, això, els que els segueixen, ha de tenir seguidors. Fixem-nos en un cas paral·lel que hauria de ser paral·lel. També, per als Països Catalans, els Països Catalans, el que segurament és el màxim referent medieval de la literatura en llengua catalana, que és Ausiàs March. Ausiàs March és un personatge que parteix d'una tradició, la reformula, però dins d'aquesta tradició, dient que deixa part dels trobadors, de fet, el refà, però continua ell qualificant-se com a trobador, i ja abans de morir Ausiàs March, diguem d'alguna manera, assisteix a la pròpia posteritat. Hi ha joves poetes valencians que escriuen a la manera d'Ausiàs March. Pere Torroella, Lluís de Vilarrasa, uns quants més, que escriuen a la manera d'Ausiàs March. I el 16 és ple, escriptors que tenim en llengua catalana, de poetes que escriuen, tenint en compte Ausiàs March, Pere Serafí i Joan Pujol, el mateix Joan Boscà, barceloní, que té alguna mica d'obra en català, de poesia, que li conegui, i una gran obra en castellà, i que a través seu, Garcilaso i el Siglo de Oro, Gutiérrez de Cetina i altres, i Ferran Mendoza, tots aquests, llegeixen Ausiàs March, i Ausiàs March és un referent per a aquesta gent. I a partir d'aquí arribem a Quevedo. Quevedo fins i tot va assajar traduir poemes de March. March és vigent i és present. Llull no. Llull no té aquests seguidors. Llull, si ens hi fixem, només té un descendent literari, que és un text que es diu L'espill de la vida religiosa, que és una novel·la espiritual.
Una novel·la espiritual que aprofita el model lul·lià de la novel·la, de la narració al·legòrica, present alguns passatges de la Querna, passatges també del Fèlix, i a partir d'aquí elabora el que de fet és un itinerari espiritual d'un personatge que troba al·legories i que avança. Això és del 16. De fet, és imprès el 1515. D'un autor anònim, se li han cercat autors, però ara com ara el màxim especialista, l'August Bové, considera que no podem estar segurs de cap autor. Va tenir un èxit espaterrant a l'espill de la vida religiosa. Segurament és l'obra catalana antiga, amb permís de Llull, més traduïda. S'han fet traduccions a totes les llengües modernes, com el gaèlic i a altres llengües, i una pila d'impressions. Però és l'únic descendent literari de Llull, al començament del 16. Una novel·la que, a més, es pot vincular amb Llull, especialment per la banda, com he dit, espiritual, devota. Lliga amb la devota i moderna, perquè és una altra cosa. Clar, què ens està passant? Quina és la qüestió? Llull és un autor que avui en dia llegim com a literari i que localitzem a les històries de la literatura. I és autor d'una llarga llista d'obres que només una d'aquestes, haver escrit una sola d'aquestes obres, li mereixeria un lloc d'honor en les històries de la literatura catalana. Fem un breu repàs. El llibre de contemplació, en Déu. El llibre de Cavaller. El llibre dels Gentils, els Tres Savis. El romanç de Balaquerra amb el llibre de Miquel Amat a dins. El llibre de Meravelles, o Fèlix. L'arbre de ciència, amb l'arbre exemplifical, que és un text d'una literatura excepcional. És un text escrit a final del segle XIII, d'un avantguardisme sensacional, el llibre exemplifical, i d'una originalitat fora de mida. El cant de Ramon, el desconhort, la vida de mestre Ramon mateixa que estem parlant avui. Tots aquests textos són textos que qualsevol literatura se sentiria honorada de tenir entre les seves produccions. I en canvi Llull no ha tingut descendència literària. Clar, hem d'explicar-vos una mica quina és la relació de Llull amb la literatura. I potser així aclarirem alguna cosa i ho veurem una mica més. Llull, sabem, ens ho explica ell mateix, ens ho explica a la vida, abans de la conversió a la penitència havia escrit poesia amorosa, per tant entenem que és poesia dins la tradició trobadoresca, però una vegada convertit a la penitència abomina de tota aquesta producció. No hem conservat cap poema amorós en occità de Llull. És probable que ell mateix decidís fer neteja, no pogués deixar a la posteritat cap text d'aquests. En tot cas, sigui com sigui, mostra, després de la conversió a la penitència, una prevenció molt important respecte a qualsevol tipus de literatura profana i en parla sempre molt despectivament de la literatura dels trobadors que ell havia conreat de jove. Però Llull, com hem vist i ens ha explicat Antoni, el que volia era transmetre un missatge doctrinal. I s'adona que rebutjar la literatura anterior o profana de forma radical significava que costava molt accedir a lectors. I es va adonar que si utilitzava tòpics, formes, expressions pròpies d'aquesta literatura profana que els seus lectors reconeixessin, aquests lectors s'enganxarien a llegir els seus llibres. I aleshores, a partir d'aquest enganxar-los, d'aquest atreure'ls als seus llibres, els podria transmetre aquesta doctrina. Això ho fa relativament aviat, després d'allí escriu el llibre de contemplació, que és també un producte que ell mateix és la seva pròpia tradició, sense referents, sense precedents clars de les confessions de Sant Agustí, però és difícil de lligar-ho. Doncs Llull comença a utilitzar la literatura prèvia o contemporània que agradava als seus ciutadans contemporanis. Agafa la literatura artúrica i escriu un pròleg
de tipus cavalleresc, el llibre del cavallerí.